Escolta, Donis, que has de fer el que sigui per arreglar-me este matrimoni. Tu saps, lo capità, casat amb la marxanta, la meva filla, les dos arregladetes per a tota la vida. Pues mira, faré un brevatge que ni ella s'hi podran resistir. Tu deixa'm a mi. Isabel, vine, dona, vine. Vine més ràpid, vine. Tu aguanta això i no begues, vale? No begues ni una de res. Té, dona-li això. No ha salido humo. No ha salido humo, ¿no? Benvinguts i benvingudes a la taverna dels Califardeus. Beveu, convida a la casa. Què m'havíeu dit? Que tinc els ulls Com dos maragdes enlluernades. i els cabells. Però què fa? Està parlant una troma, serà adúltera? Com un camí d'estels radiants. I la pell suau com lo cotó. I les mames, les orellotes, com... Uf, m'estic posant nerviós. Marxanta, casa't amb mi i seré l'home més feliç de Catalunya, de les Europes, del món descobert i del que queda per descobrir. Però què diu? Marxanta és meua! Fotgeta meua, palometa del meu cor. No, digues que no, que l'amor sol som tu i jo. Sí, capità. Ui, pobre. Digue'm, Pasqual. Sí, Pasqualet. Dona. Lo de Pasqualet sobra. No! Pascualete loco. Amor, más A ver, feliz. ahora, a ver. No viuré. Pena, penita, pena. Això s'acabarà pitjor que el juí de la Pantoja. Està acabada aclarir. Que